M'és ben igual a mi el que digui la gent. No he fet mai res de què m'hagi de penedir, nano. I sobreviuré a aquest càstig per arribar a ser allò que m'he proposat ser. Un cop a l'esquena és una vergonya. No tornaré a perdre mai més! Fins que el guanyi! Itorio Iai! Xixi son son! I a tu qui t'ha dit que et farem cas? A mi no m'interessa per res la terra eterna aquesta! He relliscat i m'ha començat la mala sort. No puc sortir! Baixa la sang al cap! Perquè en Rufy serà el rei dels pirates! Aquí no ha passat res. Sisplau! Entrena'm per ser més bo amb les katanes! No ho puc entendre. Em continues veient com un enemic, però t'agenolles davant meu i em demanes que t'entreni? Per què ho fas? Perquè vull superar-te.